Només era donar-vos la benvinguda com des del parc, explicar-vos que aquest és un projecte molt emblemàtic pel parc, perquè aquesta és una entrada de parc fonamental, principal des de les ciutats de Santa Coloma o de Badalona, que té una afluència de visitants enorme d'aquests municipis i de gent de Barcelona també, i que feia molts anys que anàvem darrere d'endreçar des del punt de vista de l'ús públic que té, però també de la millora dels hàbitats. Ara us ensenyarem unes fotos de l'abans i el després perquè us feu la idea, i el Joan, que és el redactor del projecte, responsable del projecte, el Joan Rovira, de la Diputació, us explicarà els detalls del projecte, de la importància que té no només del punt de vista de l'ús públic, sinó paisatgístic i des del punt de vista naturalístic i ecològic. La proposta que vam fer de projecte era un projecte bastant integral a nivell de vall. No? Hi havia un objectiu primordial, que era la recuperar espais oberts. No? Tota aquesta zona que veieu aquí darrere, tot això era un matollar de 3 metres que és fruit d'abandonament de pastures del passat. En no haver-hi aquests usos agrícoles i ramaders associats al territori, el que eren herbassars i prats naturals es van abandonant i la successió natural és convertir-se a la llarga en un bosc. Però estàvem en una fase intermitja més de matollar. Amb aquest projecte, què es pretén? A part de millorar el que és l'hàbitat d'espai obert, que va associat a unes espècies de flora i fauna característiques, també s'ha recuperat el paisatge. No? És molt més agraït venir a dia avui aquí i veure això amb un herbassar, i a més ara és la primavera, està tot verd i és molt agradable de veure, que no pas un matollar tot tapat, que no passa ningú per enlloc. No? O sigui que s'obre el que és tot el fons de vall. Val? I a la part alta, que hi ha més zona boscosa, que és a darrere del monestir, val? Es va recuperar més la millora era forestal, de l'hàbitat del bosc. Val? Però són zones que són de baixa densitat arbòria i nosaltres el que intentem és potenciar com un paisatge de basat, que en diem, val? Que és mantenir un estrat arbori molt baix, molts pocs arbres, i a sota també potenciar el mateix estrat herbàcia, que hi van associades unes espècies i una flora molt característica, que és la que s'intenta impulsar des d'aquí, des del parc.